Revenja, de Víctor Català, Caterina Albert. La història tingué una tramitació senzilla, sense complicacions. A l'hora de plegar, com veiés que en Baldiró no tornava a casa, malgrat haver dit que retiraria aviat, per mor de posar aixeta al vi nou abans de dinar, la seva muller, una mica angoniosa, perquè sabia que ell feia exactament sempre el que deia, colgà lleument el foc a fi que no se li agafés la minestra i agafant el mocador del cap, pensà d'anar a eixir-li a camí, dient per ella sola: «Menja tant, aquest home, que no me li haja donat un cop de sangs». I anà cap a la porta, quan, abans d'arribar-hi, veia entrar el músic, el petaner que no deixava mai de petja el seu amo. «Ah, ja ets aquí, mil homes?» li digué la mestressa, tirant el mocador sobre la taula, ja tranquil·la, perquè sabia que el seu marit arribaria darrere el gos. Però aquest, pres d'una estranya agitació, saltava barroerament a l'entorn d'ella, lladrant afollit i estirant-li el davantal. La dona s'hi amoïnà. «Deixa'm anar, valga'm Déu, que vols esqueixar-me el davantal?» «Sí, home, sí, ja t'he vist, i ja me n'has fet prou de festes. Ara tinc altra feina». Però el gosset, en lloc d'inquietar-se, seguí lladrant desaforadament, tot girant sempre el cap enrere, vers la dona i anant d'ella a la porta i de la porta en ella. La Tuyes eixia al carrer. En Baldiró no es veia en part de món. La dona s'alarmà de nou. «Aquesta bestieta vol dir-me alguna cosa amb aquest desatent. Veiam si serà cert que hagi passat quelcom. Déu-nos en guard». I tornant a prendre el mocador, sortí ràpidament rere el gosset que, en veure que el seguia, llançant un gran aüc planyívol, s'havia precipitat carrer amunt com un llampec. Com era de ple l'hora de dinar, no hi havia ningú per aquells vols, però al mateix portal del poble topà amb el manescal que hi entrava, tot acalorat i eixugant-se la suor que li regalava cara avall. «On aneu, Tuyes, tan de pressa?», li preguntà. «A la vinya, senyor Pepet. En Baldiró no ha tornat a casa i aquest animalet té un desespero». Com si entengués el que deien, l'animalet redoblà els lladrucs a més i millor. El manescal, aturat, el visorà amb ull crític. «En efecte, és estrany. Perdoni, però estic amb ànsia», interrompé la dona agollonada pel desori de l'animal. «Anem, us acompanyo», digué senzillament el senyor Pepet, posant-se al costat de la Tuyes. «Em sap greu que s'amoïni», protestà feblement ella, però sentint que aquella companyia impensada li llevava un pes del cor. «Voleu callar? Vos també ho faríeu per mi, si calia. De segur que el trobarem pel camí», suggerí animador, però afegint a seguit: «De totes maneres, val més anar a veure que...» No el trobaren pel camí i arribaren a la vinya sense haver vist rastre d'en Baldiró. Però allí, palplantats cap al mig, hi havia dos caçadors, que així que es callimparen l'altra parella, li eixiren a l'encontre, privant-la d'avançar. «Què?», feu la dona esglaiada amb un fil de veu. «Val més que reposeu aquí. Esteu cansada», insinuà l'un, signant-li el guardarodes de la portella, i l'altre, a mitja veu, contestant a una mirada del manescal: «Una desgràcia». Ningú fou mestre de contenir la pobra muller, que, d'instint, es llançà dreturerament cap on hi havia el cadàver del seu marit, car un cadàver, i no més, era ja en Baldiró. Els caçadors s'explicaren. Havien travessat la vinya, de retirada, quan, en saltar la vedruna, van veure sortir un peu d'un gran clap de terra remoguda. Allà hi havia un cos soterrat, però mig descobert aquí i allà a l'esbojarrada. Veient que el músic no havia entrat a la vinya, es llançava sobre el mort, escarbant frenèticament i llançant els seus lladrucs llastimosos, comprengueren que era ell el que l'havia desenterrat.
Ara, escampant la terra a banda i banda, acabava de deixar a la vista un braç, del qual estirava aferrissadament per la mànega de la camisa de bordets. El rostre d'en Baldiró, extraordinàriament inflat i tumefacte, feia horror de veure. Tot ell era un pa de grumolls de terra i sang presa. Arrabassaren d'allí, com van poder, la pobra dona desesperada. Esquivaren a puntades de peu el gos, que revenia cada punt sobre el seu amo, i el manescal, prenent la direcció de l'afer, digué als caçadors: «Un de vostès podria anar a donar-ne part i avisar la família que vingui a fer-se càrrec d'aquesta desgraciada. I l'altre pot quedar-se aquí i aguantar-la, i si per encert ens ho deixa fer, mirarem com ha anat això, perquè no podem pas marxar tots i deixar-ho així, no troben? Em sembla que es tracta d'un cas de ferotgia mai vista. Vegin, té el front fet pastetes talment. Una patacada formidable». Es reprengué ell mateix. No, això no és una patacada. És que li han esclafat el cap amb un pes molt gros i quan estava estès a terra. No podien dominar la dona ni el gos, que retornaven contínuament entre els grans sanglots de l'una i els udols de l'altra. Per això un dels caçadors va anar-se'n a grans gambades a cercar gent, i l'altre a allunyar tant com pogué d'aquell lloc la pobra viuda, que es retorcia esperitada en un atac de nervis. En tant, el manescal cercava. Pocs passos enllà, en un ombradiu, trobà el fato del mort, un cistell amb el recapte a les 10 hores, intacte i cobert amb el gec del difunt girat al revés. A tocar del cistell hi havia una magallina amb la ullera visiblement ensangrentada. És estrany, digué el manescal. Jo em figurava que s'haurien valgut d'alguna altra cosa. Els descobriments li donaren la raó, ja que, en descolgar de tot el cos, trobaren enterrada amb ell una grossa pedra amb tots els cantells i regates igualment plens de sang. El metge, en veure-ho, compartí l'opinió del manescal. En Baldiró devia haver estat sorprès quan s'assegué per esmorzar i atuït amb un cop de magallina, que resultà ésser la seva mateixa, i ja indefens, l'assassí s'hi rabejà utilitzant com a arma omeiera la pedra. Fora la del cap no presentava ferides enlloc més ni cap senyal de lluita. Havia estat segurament la facècia, joc de poques taules. S'instruïren les diligències de rigor, esborxar i comentar molt, però no es pogué posar res en clar ni haver vent del malfactor. Vagament s'atribuí el fet a una mena de passavolant fantasma, molt malcarat i esfotrassat de roba, que un creia haver vist creuar no gaire lluny de la vinya d'en Baldiró, un altre per la fondalada de la gatera, i un terç suposava que no era altre que el que havia fet córrer els diners del calaix de l'hostal de Saperes el dia de la fira. Total, res entre dos plats, ni cap més certesa de tot allò, fora que en Baldiró estava mort i enterrat, i el seu oxidor s'havia fos com per art d'encantament, sense deixar el més petit rastre. I passaren 10 anys. Aquella tarda de diumenge fou memorable al poble. A la sala gran del casinet hi regnava una bonior constant, flonja i compacta a la vegada, com una mena de fumera acústica, remor de converses a mitja veu, d'una normalitat sense estridència, però picades pels trucs, més vius, de les boles de billar i la remenadissa de les fitxes de dòmino sobre el marbre de les tauletes. El zam-zam sord de les onades batent contra la costa, el refrec desigual de passos sobre l'enrajolat, els «boi» i els «ja va» del mosso que anava servint els parroquians. Rere el taulell, la mestressa eixugava els vasos amb un llençolet net com una patena
que ara anava canviant-lo cada 10 minuts, i el seu nas, una mica torçat cap a una banda, semblava espiar un grupet de menestrals que feien el tuti, mentre el cafeter, amb reposada diligència, anava preparant les consumacions que es demanaven. Dintre aquella atmosfera càlida i tèrbola, tot era pau i honesta expansió. Sol en un raconet, com cada festa, en Fidel, també com cada festa, llegia tranquil·lament el diari. Ell sempre llegia el diari quan anava al casinet. Ni fumava, ni jugava, ni enraonava amb ningú. Davant seu, en la fina tasseta de porcellana, el disc fos del cafè ja havia deixat de fumar i la nota transparent de la copeta, ferida al biaix per un reflex de la finestra, semblava talment una pedra preciosa. Era un home entenimentat i pacífic, en Fidel. Mai no tenia cap brega amb ningú, mai no articulejava amb ningú, mai no amoïnava ningú ni s'amoïnava per ningú. En ell que el deixessin treballar tota la setmana i el diumenge, vestit de les festes, entaforar-se en aquell raconet de cafè amb la tassa al davant i amb un paper als dits. Sempre amb un paper als dits. I allí es passava les hores mortes. La lectura era la seva mania i el seu únic vici. Què hi trobava en els diaris per empassar-se'ls amb tanta fruïció l'un darrere l'altre, fins a esgotar totes les existències del cafè i revenir més d'una vegada els que havia deixat una hora abans? Ningú hauria pogut dir-ho, potser ni ell mateix. El cas és que l'home llegia sense parar durant tota la tarda, automàticament, com la nòria quan volta, i no el destorbaven ni la bonior d'eixam, ni el moviment tranquil, però imparable, ni l'atmosfera densa del local. Fins que, aquella tarda, entrà la parella, amb l'arma al muscle, guaitant d'ací d'allà amb ulls desorientats. Va descobrir-lo, s'hi atansà lentament, anguilejant pel mig de la concurrència, espasseïda, entorn de les tauletes de marbre, i en ésser a tocar d'ell, el cabo va posar-li la mà a l'espatlla. En Fidel aixecà el cap, guaitant fixament els civils. Deixà el diari sobre el banc folrat de vellut en què seia i s'aixecà. En el seu rostre, sense expressió, que tenia un cert tirat impassible de mòmia egípcia, no hi havia rastre de sorpresa. «Que puc acabar de prendre el cafè?» preguntà suaument. «Prengui», contestà el cabo. I en Fidel begué, amb lentitud, a glopets, com recreant-s'hi el contingut de la tassa. Després prengué la copeta, la mirà contra claror, s'engolí el licor d'un tret, es passà llaminerament la llengua pels llavis, s'expulsà amb un revés de dits de les arrugues de l'armilla una imaginària mota i feu, només, submís. «Quan vulgui». «Ja sap per què el detinc?», li preguntà el cabo, cellejunt i amb veu fosca. «Tant se val. Sempre m'ho vaig pensar que una hora o altra es descobriria. Aquell animalot, així que em veia, no em deixava de petja. Però no vaig tenir cor per estripar-lo. I l'altra nit...» Res més digué, però la seva veu no havia tingut cap inflexió desacostumada en contestar. Eixiren, ell entremig dels dos guàrdies, i així van travessar tot el poble i, a requeriment del cabo, el nunci escarceller obrí la porta i en Fidel entrà a la presó. En el casinet s'havia aixecat un aldarull de 1000 diables. Al principi, cada un immers en les seves dèries. Els concurrents no n'havien fet cap cas, de l'entrada dels civils ni del seu apropar-se decidit en Fidel. Com que aquest vivia costat per costat de la caserna, pensaven que es tractava d'algun afer entre veïns. Però a poc anaren fixant-se en l'escena que tenia lloc devora el cancell envidrat i, pressentint que ocorria quelcom extraordinari,
Tothom es posà dempeus i s'embestien uns als altres, sorpresos i alarmats. Què seria? Què no seria? Pels aires, quelcom greu. I les preguntes i els comentaris, engegats a cegues, retopaven cruament com els grans d'una calamarsada. Finalment, sense saber per què, saltà una suposança amb aires de versemblant. La rebutja fou general. Impossible! En Fidel, tan bon home, tan quiet, tan pacífic, tan treballador. Impossible! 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 I justament el cunyat? Res, una malvolença, algun fals testimoni. Veus-ho aquí. Com hem dit al principi, la història havia tingut una tramitació senzilla sense complicacions. Com s'ha esmentat també, en Fidel i la Fidela vivien costat per costat amb els civils, en aquella placeta tranquil·la i confortable que semblava un claustre d'abadia més que un lloc públic. I ja fos per aprofitar l'ombret a l'estiu i el solet a l'hivern, o simplement pel gust de la companyia, en la placeta feien el seu rall totes les veïnes dels entorns, des de les més humils fins a les més acomodades. Fora la senyora de la notaria, cap no es feia la desmenjada a l'hora de portar-s'hi la cadira, ni tan sols Doña Pato. Doña Pato era castellana i persona molt afable i enraonada. El seu marit, el cabo, li deia Patro, però les dones del poble, collint el nom d'Orella, l'havien convertit en Doña Pato. I Doña Pato va, Doña Pato ve, no van parar fins que a la Doña Pato va quedar-li per arreu. A Doña Pato tothom li tenia simpatia, sobretot la Fidela, la qual, parlant d'ella, solia dir: «Què hi farem? Em sembla que em sigui filla o qualsevol altra cosa meva». Tant era així que, com la Sibil·la un dia li preguntés afectuosament per què li veia la cara esllanguida i ullerosa si no es trobava bé, la Fidela no es pogué contenir i li ho confessà tot, aprofitant de trobar-se en aquell moment amb dues soles a la placeta. L'una fent una rebeca blava i l'altra apedaçant-se unes faldilles. Jo sempre m'havia temut quelcom, Doña Pato, sempre havia tingut com una migranya dintre. Què vol que li digui? Per què s'havia de rentar la mànega de la camisa al rierol abans de tornar aquell dia a casa, que no passava jo bugada cada setmana? Per què havia de dir-me que aquells esquitxos com puntes d'agulla eren de rovell, quan jo sabia que no havia estès les calces en el filferro, sinó sobre les garrigues de la muntanyeta? I sobretot aquella tírria que li tenia el músic, el gos del meu germà, que Déu perdó, que així que el veia de 100 hores lluny ja se li abraonava reganyant-li les dents com un foll. Però sap, era l'home, i qui se'n pensa mal de l'home sense tenir una certesa i quan no dona res a dir a ningú? Fer mals pensaments és pecat, no troba? Per això jo m'ho guardava tot el guier fins que l'altra nit s'havia fet un tip de mongetes. Les mongetes li agraden molt, però sempre que en menja li donen desassossec i el fan somiar. I quan somia no para d'enraonar fort i diu tot el que té al pensament. I ve-li aquí que enraonant, ho va deixar anar. A Doña Pato li costava seguir el fil del pensament de la Fidela. «Però què és lo que dejo anar?» inquirí perplexa. «No li he dit que era ell en persona, el que havia fet la mort». L'altre espaumà els ulls, tapant-se esglaiada la boca amb la mà. «Una muerte, Virgen de la Paloma, que muerte!» Quina vol que fos? La del germà? I la Fidela, ennuegant-se, rompent sanglots. La Sibil·la, horroritzada, li atenallà el braç amb els dits crispats com urpes d'esparver. «¿Su marido mató a su hermano? No, no me diga!» I com la Fidela insistís, enfonsada en el seu dolor i sense acabar d'entendre el que li deia l'altre,
Sí, sí, somiant. I quan va referir lo del sot i de la pedra, que ho havia deixat masses... Ja veu, doña Pato, anar contra la sang, contra la sang. Qui ho hauria dit mai? Doña Pato s'aixecà precipitadament i, empenyent la porta, ficà a casa seva la Fidela abans no pogués oir-la ningú més. I aleshores feu que s'expliqués amb tota claredat. Aquella nit, en l'íntim de la cambra matrimonial i a cau d'orella, traspassà la terrible confidència al seu marit. El cabo era jove, estava imbuït de la idea del deber i sempre desitjós de lluir-se. Però eren tan veïns amb els fidels. Més l'endemà baixà d'inspecció reglamentària el seu superior al poble. El cabo li consultà el cas i el superior, sense dubtes ni vacil·lacions, va dir-li el que calia fer. El cabo, aleshores, ja descarregat de tot escrúpol de consciència, va fer el que li havia manat el seu superior. Passades 24 hores, traslladarien el reu a Girona. La Fidela, espantada, esbarrellades les faccions per l'acció del remordiment, demanà per veure el seu home. I un cop dins la presó, a soles amb ell, agenollant-se-li als peus, li demanà perdó. Al cap d'una estona hi tornà a portar-li el sopar. Tota la tarda la placeta havia estat envaïda per la gent i els més ardits s'abocaven de dos en dos i de tres en tres al finestró enreixat per si podien escallimpar l'assassí. Més tard, el sereno esquivà a tothom, dient que almenys li tinguessin compassió i el deixessin dormir en pau. I, quan ja la placeta estigué deserta, ell també se n'anà a fer la primera ronda habitual pel poble. A les 5 del matí, abans de retirar-se definitivament a casa seva, acabada la tasca de la nit, entrà al calabós per preguntar al pres si se li oferia quelcom. Tot just començava a llustrejar i li semblà que els ulls li feien pampallugues o que hi havia com una ombra més espessa enmig de l'ombra que omplia el lloc. El pres, la vella abans, havia apagat el llum elèctric, segurament per trofar-se de la tafaneria dels veïns. El sereno tombà la clau. Des-me. I acte seguit feu un salt enrere que l'arborà 3 pams de terra. I de seguida fugí, de correguda, cap al carrer, llançant esgarips i movent descompassadament els braços. Malgrat l'hora matinera, s'abocà allí gent de tots costats. De seguida s'hi aplegaren els civils, el jutge i el metge. El cos d'en Fidel, enmig del local, penjava d'una biga travessera que aguantava els caires del sostre. Per arribar a passar-hi la corda, havia arrossegat el catre i un cop enllestida la feina que duta de cap l'havia tornat a raconar i encara estava fora de lloc, tot de gairell i descompost. El cadàver ja era fred i enrampat d'unes quantes hores abans. Què podia haver dut aquella corda allí? Calia esbrinar-ho. I amb la cara concentrada, el cabo es preparà per fer una enquesta amb totes les formalitats de la llei. Però no va caldre. Puig la Fidela, desfeta en llàgrimes, declarà de seguida que l'havia portada ella quan va dur el sopar al seu home. Me va enganyar dient-me que volia fugir i anar-se'n lluny. I com jo l'havia perdut, va demanar-me que li dugués la corda del pou i unes brases de carbó fluix. Com la Fidela no era precisament cap estornell i ja tenia prou desgràcia a sobre, les autoritats van fer els ulls grossos i la deixaren en pau. Però aleshores van adonar-se que hi havia pel sol les brases de carbó a què havia fet referència la Fidela. I, guaitant entorn, van descobrir a la paret frontera al finestró un gran rètol, tot desnivellat, de lletres desiguals de traç inculte. El rètol que ocupava la meitat del pany de paret deia: «Jo tenia raó. Ell m'havia robat 3 sacs de garrofes i jo mai vaig revenjar». I a sota el nom sencer, engabiat en una rúbrica complicadíssima,
reminiscència, sens dubte, de la ciència que havien fornit els diaris a aquell llegidor empadernit. Heu escoltat Revenja, de Víctor Català, Caterina Albert.